Que voten bé! Ell ens mostrarà el camí! I sabem a qui cal votar! A veure... Sí, votaré Ferrer. Decidit. I tot igual. A més, el Toni el van fer riure molt quan limita el Cracòvia. Ja està, Ferrer. Clar, Ferrer. Mira que era fàcil. Però potser millor Rossell. Rossell, fa anys que el conec, és quasi tan guapo com jo i prepara unes caipirinhas de por. Rossell. Ja us ho deia jo, ja us ho deia. No. Ingla, em va instal·lar el 3G a casa, em passarà tots els capítols de The Wire. Ingla. No. Potser, calla. Potser millor aquell altre de la barba, aquell senyor tan normal que sembla un soci sense seient. Com es diu? Benet? No, Benet. Benedicto. Bendito. Meneito. Ei, ja està. El meu vot és dins aquest sobre. I és secret.